Les fires de tapes i rock i tendes al carrer que s'inauguren demà per la vesprada en Ontinyent augmenten enguany el número d'establiments col·laboradors respecte de l'edició 2013. Està prevista l'elaboració de 15.000 tapes, descomptes de fins al 50% en els comerços i la participació de 8 grups musicals que oferiran concerts a peu de carrer. Hem continuat mantenint un poc el format de fer 8 concerts de música en directe al llarg de tot el cap de setmana, els quals se'n faran 2 el divendres, 3 el dissabte i 3 el diumenge. Es manté també el diumenge la festa dels arrossos que farem pel migdia, allà a la 1 del migdia, un poc com es va fer en edicions anteriors, en el que tots els restaurants, cada un d'ells, farà un arròs diferent per a fer allí una degustació. Un total de 63 empresaris entre comerços, cellers i restauradors estan citats en la plaça Sant Domingo i el carrer Martínez Valls en una fira on el diumenge tindrà lloc la festa dels arrossos i on les vendes de roba, decoració i alimentació inclouen productes de temporada amb descomptes que aniran des del 20 al 50%. En lo que és la part de tendes hem passat de 33 que n'hi havia l'any passat a 50 que som enguany. N'hi ha més varietat de comerços perquè n'hi ha des de roba tant d'home com de dona com de xiquet fins joieria, hogar, llar, decoració, òptiques, sabates, n'hi ha alimentació. Vull dir, esta vegada sí que hem necessitat ampliar el tramo de carrer que ocupem perquè som unes quantes prou més, concretament 17 més, entonces crec que ahir ja sí que tant els ontinyentins com els veïns d'altres comarques que es visiten es trobaran una àmplia demostració de tot el que es pot trobar en Ontinyent. Esta és una mostra més de l'impuls que està donant-se a la ciutat, on el tren de la Dipur repetirà el 14 de juny la seva visita a Ontinyent. Demà a les 6 de la vesprada s'obriran les tendes, que estaran obertes també fins les 11 de la nit, mentre que la resta s'obrirà a les 7:30. El primer dels concerts serà el de Tashkenti, a les 8:30, el que seguirà a les 10:30 de la nit, el de Cigarrito, i al l'endemà, Grupo Ñ. Arrencarem concert de 8:30 del migdia, amb Grupo Ñ, per la vesprà vindran a les, a veure si no recorde mal, crec que són 9:30 ve Silencio a Voces, val? I 11:15 sonarà Johnny Vicero. A deshora tocarà el diumenge a les 12:30 i Momento Hanover a les 8:30 de la vesprada. En un principi la idea que tenim del diumenge és que sigui una programació ininterrompida. Val? El dissabte sí que suposa que allà a les 4 de la vesprada es tancarà la fira i allà a les 7 es tornen a obrir, però el diumenge sí que volem obrir allà a les 11 i allà a les 10 de la nit acabarem. Pel que fa a la Fira de Tapes, ocuparà tota la plaça de Sant Domingo, 11 establiments hostalers i 2 bodegues s'encarregaran de l'apartat gastronòmic.